5, 4, 3, 2, 1... Què he fet malament? Gent, omplim la piscina amb boles. Gran idea! Verd, vermell, blau, groc. Tres, dos, un, comencem! Oh, un tauró! Gent, què és això, un tauró? No veig cap tauró! Mira, mira, està allà! Deixa, estàs bé! No hi ha cap tauró. Estic bé, només m'ho ha semblat. D'acord, gent, saltem! Crec que és millor quedar-nos aquí. Vinga, gent, anem! D'acord, Alex, anem! Nens, no salteu a la piscina. Ho sento, tu pare. D'acord, nens, necessito canviar-me. Torno de seguida. Has vist l'Alex? No, on és l'Alex? On és l'Alex? Alex, ets aquí? Alex, on ets? Li he dit a l'Alex que no saltés. Potser l'Alex ha anat al lavabo. Potser. Che, aquí teniu el pla. Nosaltres anem a buscar l'Alex i tu et quedes aquí. Perfecte. Alex, on ets? Alex, estàs bé? És un tauró, correu. Atrapeu el tauró. Alex, Alex? Alex, on ets? Alex, Alex? Alex, on ets? Anem a treure el tauró de l'aigua. Vine aquí, tauró! Et vaig a atrapar, petit tauró! Crec que he pescat un tauró! Deixa, ajuda'm! Vaig! Anem a cridar a tothom per atrapar el tauró. Alice, Eva, pare, veniu aquí. Anem a espantar aquest tauró entremaliat. Fem-ho! Vine aquí, peixet. No us preocupeu, nens, el vaig a atrapar. Vinga, papa, vinga, papa. Iai! Veniu amb mi. És segur. Upsis. Oh, no, on han anat els meus cotxes? No et preocupis, Alex. Ho arreglarem. Oi, nois? És clar, trobarem tots els teus cotxes. Espera'ns aquí, serem ràpids. Necessito els meus cotxes. On trobarem tots aquests cotxes?
Què, Emma? Crec que hauríem de separar-nos. Gran idea. On vas? Estem buscant els cotxes de l'Alex. Te'n puc unir a vosaltres. És clar, pots. 1, 2, 3, som-hi! Te'n pregunto, on poden estar aquests cotxes? Oh, Déu meu! Oh, aquest ànec és tan bonic! Ei, para de caparar. No has vingut aquí per això. Oh, és veritat, ho havia oblidat completament. He de buscar els cotxes, podrien estar en aquestes piscines. Ha! Anem a petar tots els globus. No veig cap cotxe aquí. Anem a comprovar el següent. Tampoc hi ha cotxes aquí. Tactòmetre. Potser el cotxe està en els urbars. No, tampoc aquí. Mirem el següent. És escuma o crema d'afaitar. El cotxe està aquí. Uau, he trobat el cotxe. Oh, però està tan brut. He de fer alguna cosa. Sí, això servirà. Ara està fet. He de donar-me pressa i portar això a l'Alex. Alex, he trobat el teu cotxe. Gràcies. On són aquells cotxes? Em pregunto què hi ha a dins. Ja el tinc. He de treure els bastons perquè les boles caiguin. Fem-ho. Funciona. El cotxe. L'últim. He de tornar-lo a l'Alex. Alex, aquí tens el teu cotxe groc. Moltes gràcies, Maria. De res. Quines caixes més boniques. Sents això? Hi ha alguna cosa a dins. Què és això? La serp. Ara el segon. Què? Slimer. Guai, però no és el que busco. Anem a comprovar aquest. He trobat alguna cosa. Sí, ho vaig fer. Portem-lo de nou a l'Alex. Alex, aquí tens el teu cotxe. Bona feina. Yeah! He de trobar aquest cotxe. Comprovem aquestes piscines.
hi ha res aquí. Intentem el número 2. No hi ha cap cotxe aquí. Intentem de nou. No hi ha cap cotxe aquí. Comprovem el blau. D'acord, comprovem-ho. L'he trobat. L'Àlex estarà content. Vist que tots els cotxes són aquí? Ajudeu-vos sempre els uns als altres. Divertim-nos al parc aquàtic. Ei, nois, gravem un vídeo junts, va! No es permeten telèfons, els podeu perdre. Podeu jugar amb els vostres telèfons més tard. D'acord, Or. Excel·lent! Mira aquesta alçada. Atureu-vos. No podeu córrer al parc aquàtic, podeu relliscar i caure, és molt perillós. Què hem de fer aleshores? Heu de caminar lentament i amb compte. Ara estava bé. Onades, onades. Això és tan divertit. Molt divertit. Molt guai. És el millor parc aquàtic Atlantis de tots. Molt relaxant. M'encanta aquest lloc. Oh, fa tanta calor. Vigileu, no oblideu el protector solar i els barrets. Heu de protegir la vostra pell del sol. D'acord, ho intentaré. Uau, ara és molt millor, gràcies. Oh, i una festa a la piscina. Let's go!
No música alta, molesta els altres visitants. Ho sento. Ahà. Anem, nois. Tinc gana. Vols una hamburguesa? Sí, gràcies. No es permet menjar, només acabeu el vostre menjar i després torneu. D'acord, d'acord. Jo vull de vainilla. Jo vull xocolata. I jo vull xocolata, xocolata. Està plovent. Atenció, atenció, alerta de llamps. Ei, no correu.